Hola, mireu, avui anem a fer un conte matemàtic. Fa molt de temps jo vaig conèixer un mariner, era un mariner que vivia a Dénia. I el que feia era portar els vaixells de Dénia fins a Mallorca. Ara poquet a poquet anireu veient el vaixell que tenia. Era un mariner que li va costar poquet fer la seva empresa, perquè era un mariner molt sortut i va trobar un dia un tresor amagat en la platja. I aleshores va fer la seva empresa dels diners que va trobar del tresor. Però un dia se'n va anar cap a Mallorca, perquè feia viatges des de Mallorca cap a la Ciutadella, i va decidir ser un mariner. Mira, ja tenim un gorret de mariner, vegeu? I cada volta que anava a Mallorca, resulta que li passava una cosa, que sempre estava plovent, però sempre plovent i sempre plovent. El mariner estava però molt agobiat. I per això va decidir fer-se més barrets perquè no se li banyara el monyo, clar. Se li va fer-se més barrets i es va fer millor. Este d'ací tan xocotet. Però un dia, en el seu vaixell tan bonic, li va passar una cosa. Va venir una tormenta molt i molt forta, trons, i sabeu què? Pues que el màstil del seu vaixell es va trencar. Es va trencar, però, destrossat. La seva popa, la popa del barco, que és la part del vaixell que està així, també es va trencar. I la proa, que és la part del vaixell que està així, també es va trencar. I sabeu què? Que l'únic que li va quedar al pobre, l'únic que li va quedar, ni vaixell ni res, l'únic que li va quedar és aquesta samarreta del seu futbolista favorit. Sabeu qui és? Crec que és Messi, el número 10, Bueno, si voleu fer este vaixell, ara estigueu molt atents, que vaig a explicar-lo pas per pas, Atents. Mireu, ara vos vaig a explicar pas per pas com es fa el vaixell. Aneu corrents a per un full d'A4. Bueno, ja teniu el full, doncs anem a començar. Mireu, hi ha que doblar per la meitat, punteta en punteta, i deixar-ho ben marcat. Marquem bé, perquè en papiroflexia les coses han d'estar ben marcades perquè molt bé. Després, quan tenim així el full, la meitat, el tornem a doblar per la meitat. Veu? Que quede també molt marcat. Igual, en este pas necessiteu un poc l'ajuda dels papàs, perquè n'hi ha que agafar les dues puntetes per fer un triangle, i marcar, i per així doblem una part i doblem l'altra part. Us queda així com un barret. Quan ja tenim el barret, el doblem a veure. Quan el tenim així, hem d'agafar i posem una part i l'altra. Tornem a intentar fer el barret i el girem així. I quan ja el tenim girat, sols ens queda així. I ja tenim el nostre barquet molt bé.